Pocs minuts després de les 11 sortien, en aquest furgó que esteu veient, els últims presos de la Model, el símbol que significa que 113 anys després de la seva apertura, el centre penitenciari tanca les seves portes i amb elles una part de la història de la ciutat. Han estat uns quants mesos de feina per tal d'aconseguir fer realitat aquest compromís que s'arrossegava des de feia anys. Vanessa Benedicto, la presó, com veiem fa un moment al començar, ara ja està ben buida. Està buida, podríem dir que només hi som nosaltres. A les 11:33 del matí han sortit els últims 14 presos d'aquesta històrica presó. Van entrar els últims presos preventius, van entrar aquí el 6 de març i la majoria han estat traslladats durant aquests últims temps a la presó de Brians-1. Ha estat un dia de comiat també pels funcionaris. Hem vist llàgrimes de nostàlgia, hi havia molts records acumulats aquí dins. El conseller de Justícia, Carles Mundó, ha assegurat que es mantindran els 1.000 llocs de feina que hi havia a la presó. Pas de revista a primera hora, com és habitual per les cel·les on han dormit els últims 24 presos en abandonar la Model. A 11:45 del matí ja se'ls havien emportat a tots cap a altres centres penitenciaris. Un adeu a la Model al que ha assistit el conseller de Justícia. 113 anys després de la seva inauguració, la presó Model no té cap pres. Buidar-la ha suposat reubicar 2.000 interns i traslladar a 1.000 funcionaris, com aquests que s'acomiadaven avui. Mantenim i mantindrem tots els llocs de treball i això és, doncs, una oportunitat per reforçar el conjunt de les plantilles de tots els centres penitenciaris. Com a presó, la Model queda avui tancada. Us comunico, fi de servei, sense relleu, avui en data 8 de juny de 2017. Obrirà les portes als ciutadans amb una exposició sobre la seva història des del 3 de juliol fins a final de novembre. I, paral·lelament, Justícia farà una recollida de material per poder tornar a final d'any les claus d'aquest edifici centenari a l'Ajuntament de Barcelona. La van batejar com a presó Model perquè pretenia ser una presó moderna, però ben aviat això va deixar de tenir sentit quan es va començar a massificar. La Model és també una presó històrica. Va ser un símbol de la repressió durant el franquisme. En aquestes cel·les, en aquestes 600 cel·les, queda el rastre del que ha estat una vida entre reixes. La van aixecar el que aleshores era la Rodalia de Barcelona. Volien una presó moderna amb cel·les individuals i capacitat per a no més de 700 presos, però de seguida es va massificar. Testimoni de la història del segle XX, entre els seus murs hi ha hagut, a més de presos comuns, condemnats per les seves idees, sindicalistes, polítics. L'expresident de la Generalitat, Lluís Companys, havia estat empresonat a la Model, Jordi Pujol, també. Durant la Guerra Civil, uns 13.000 presos van passar pel penal i la postguerra va estar marcada per la repressió. Dins la Model s'han fet una quarantena d'execucions, l'última amb Garrotville, la de l'anarquista Salvador Puig Antich, el 1974, a la recta final del franquisme. A la història de la presó no li han faltat fugides. Una espectacular el 1978, quan 45 presos van sortir al carrer pel clavegueram després d'excavar un túnel. També s'han produït motins. El més mediàtic va ser el protagonitzat per Juan José Moreno Cuenca, el Vaquilla, el 1984. Yo he sido el que ha iniciado esto, y yo soy Fa molt que reivindicava el tancament d'aquest vell penal encaixonat al mig de la ciutat i que no ha estat un model de presó. Doncs es reivindicava des dels anys 90, era l'eterna reivindicació dels veïns d'aquí a l'Eixample. Dir-vos que al desembre, no serà fins al desembre que l'Ajuntament no tindrà les claus de la presó i l'Ajuntament està pensant encara quines possibilitats li donen a l'espai. Podria ser una escola, podria ser un casal de gent gran, podria haver-hi també zones verdes, tot això encara s'haurà de veure. Avui ha estat un dia especial, per què no dir-ho, pels veïns, ja que estaven acostumats a veure la presó des de casa i avui ells, de retruc, n'han estat una mica protagonistes. Moments previs a la marxa dels últims presos, els veïns especulaven sobre el futur de la Model. Diuen que hi ha moltes coses ja programades per fer, però fins que no treguin les parets no podrem dir res. Jo crec que la Model es tindria que quedar com un edifici perquè està tota la vida. Per molts d'ells, avui ha estat un dia molt esperat. Jo no ho pensava veure, això. I, sin embargo, ho veig. El meu pare té 80 anys. Imagina't, tota la vida sempre deia la frase d'ell, quan tancarà la Model, quan tancarà la Model, i al final ho pot veure.
Els que potser notaran més el tancament són els negocis del barri. El fin de semana, sobretot, sí. Las visitas, lo que más. A mí, en principio, pues la ve, me va a afectar un poquito porque yo también tenía clientela de ahí. Però també ha estat un matí nostàlgic. Ara trobarem a faltar, eh? No penses que no. Ah, mira, estan fent ganes de plorar. A la Sara, la seva tieta, li ha demanat una foto de la porta com a record. No m'il·lusió perquè no ens agrada tenir l'equip. I com la Sara, el Francesc i molts veïns han volgut retratar el tancament d'un capítol de la història del barri. Los últimos de Filipina, perquè són els últims de la model. Estar aquí dins, per què no dir-vos-ho, és estrany, perquè estem en un lloc on mai hi voldria haver d'estar ningú. Ja no se sent el run-run dels presos, ja no hi ha cap mena de soroll, però el que sí que us podríem dir és que encara ressona la paraula que potser més vegades s'ha pensat aquí dins, la llibertat.